Moltes gràcies. Una mica l'objectiu d'avui, que jo em proposo, és sensibilitzar-vos d'alguna forma en el sentit de que hi ha marge per tal d'incidir en els balanços de l'empresa, per tal de que aquests reflexin la millor imatge possible de l'empresa. El que m'agradaria és que fos aquesta xerrada bastant participativa, jo faré el possible perquè així sigui. D'acord amb Maia Valls, i algú de vosaltres creu que necessita aprofundir en aquests temes, doncs gràcies a l'associació teniu unes condicions exclusives. Moltíssimes gràcies perquè ha sigut molt pràctica, jo penso, la sessió.